Notícies. Avui es celebra la darrera ronda de converses mundials per arribar a acords i impulsar l'acció pel clima. Hi assisteixen milers de delegats governamentals i representants de la societat civil, empreses i mitjans de comunicació. Heu estat mai conscients de la quantitat d'energia que necessitem i en quantes de les nostres activitats diàries intervé? Un dels principals reptes al qual ens enfrontem és el constant creixement del nostre consum energètic. Facilitar l'accés a la investigació sobre energies netes, les fonts renovables, l'eficiència energètica i les tecnologies avançades amb combustibles no contaminants és una meta dels Objectius de Desenvolupament Sostenible número 7 relatiu a l'energia assequible i no contaminant. I això és precisament el que investiguen a l'Institut de Recerca de l'Energia de Catalunya, l'IREC. Avui ens explicaran algunes investigacions que duen a terme relacionades amb la generació de l'energia per aconseguir aquest objectiu. Hola, soy Jacob Andrade y pertenezco al grupo de investigación en materiales y energía solar del IREC. Nuestro reto, diseñar nuevos materiales y procesos fotovoltaicos sobre toda película delgada, ofreciendo soluciones para la industria en aplicaciones de integración fotovoltaica que van desde los edificios, la agricultura y otros productos de consumo. Nosotros desarrollamos nuevas tecnologías fotovoltaicas usando elementos inorgánicos abundantes en la corteza terrestre, evitando el uso de elementos escasos o compuestos tóxicos, y lo aplicamos en forma de capa delgada para que sea más fácilmente integrable. Nuestra investigación ha resultado en nuevos dispositivos fotovoltaicos, estables y robustos, con valores de eficiencia que se encuentran entre los más altos logrados en el mundo. Recientemente, estos se han aplicado en prototipos de células flexibles y de células semitransparentes para ventanas fotovoltaicas. L'energia solar fotovoltaica és la que s'obté en convertir la llum solar en electricitat fent servir una tecnologia basada en l'efecte fotoelèctric. Aquest efecte consisteix en l'emissió d'electrons per part d'un material en incidir-hi una radiació electromagnètica. Per això es fa servir un dispositiu semiconductor anomenat cel·la fotovoltaica que pot ser de silici monocristal·lí, policristal·lí o bé altres materials semiconductors de capa prima que s'adapten millor que el silici per a l'absorció de la llum del sol. A causa de la creixent demanda d'energies renovables, la fabricació de cel·les solars i instal·lacions fotovoltaiques han avançat considerablement en els darrers anys. Es continuen investigant nous materials que milloren les propietats del silici, sobretot per desenvolupar aplicacions en què la fotovoltaica es pugui integrar de manera ubicua en diferents àmbits de l'activitat humana. Hola, soc el José Ignacio Rapa i faig feina al grup de recerca de sistemes elèctrics de potència de l'IREC. Nosaltres cerquem reduir els costos de l'energia eòlica marina, que es tracta d'un tipus d'energia eòlica, que també es denomina offshore, a la qual els molins s'ubiquen a la mà i d'aquesta manera no s'ocupa espai ni urbanitzable ni boscos. Doncs per reduir els costos de l'energia eòlica marina, treballem amb els sistemes de cablejat, així com a la col·locació dels aerogeneradors als parcs. Ara mateix tenim tant projectes nacionals com internacionals en marxa, i un d'ells és el Parc Tramuntana, que tracta sobre un parc eòlic al Golf de Roses. L'energia eòlica és aquella que s'obté del vent i ha estat utilitzada des de fa milers d'anys per impulsar els primers vaixells de vela o moure les aspes dels aerogeneradors. Es tracta d'un tipus d'energia cinètica que es genera a partir de les corrents d'aire i que es pot transformar en electricitat a través d'un generador elèctric. Com que es tracta d'una font d'energia renovable, és inesgotable i no contamina. Hi ha dos tipus d'energia eòlica en funció d'on es genera l'electricitat: el model de producció d'energia eòlica a terra, o onshore, i els aerogeneradors instal·lats al mar, coneguda com a energia eòlica offshore. Soc la Paulina Martínez i treballo al grup de recerca de nanomaterials funcionals a l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya. El nostre repte és produir materials amb millors propietats per transformar diferents formes d'energia en electricitat i també per emmagatzemar-la. Produïm, per exemple, materials que són capaços de transformar calor o una diferència de temperatura directament a electricitat.
Ho abordem des de diferents punts de vista. Primer, escollim materials que creiem que funcionaran bé per a l'aplicació concreta que volem. Ens fixem en que continguin aliments abundants i, per tant, econòmics, i els produïm a baixes temperatures perquè el producte final sigui el més barat possible. Després els usem per fabricar dispositius que analitzem en detall. Per aconseguir un món més sostenible i lluitar contra el canvi climàtic, cal canviar el nostre model energètic basat en les fonts d'energia fòssils i incloure les fonts d'energia renovables. Això és el que s'anomena la transició energètica. La investigació en tecnologies baixes en carboni és clau per poder fer aquesta transició energètica de manera segura, eficient i sostenible. Aquesta energia neta requerirà tecnologies d'emmagatzematge i distribució intel·ligent fins al consumidor final per complir aquest objectiu.